Al Consorci Valencià Interior estem buscant persones com tu, involucrades, implicades, participatives. Per què? Per a formar part de les comissions territorials de participació ciutadana. Permetran que pugues prendre part de les decisions. Ens traslladaran les necessitats de la teua comarca per adequar la gestió dels residus a la realitat del teu territori. Et necessitem. Què has de fer? Presenta una sol·licitud dirigida a la Junta de Govern del Consorci Valencià Interior. Com? A través del registre d'entrada de la seu electrònica de la web del Consorci Valencià Interior i acompanyada dels documents que estableixen els requisits. Requisits: associacions. Hauran d'estar donades d'alta en el Registre Municipal d'Entitats Ciutadanes. Adjunta en la teua petició el teu justificant de la inscripció. Societat civil. Adjunta en la teua petició el teu certificat de padró municipal. Uniste.